Ara, estem gravant. Com que les dades estan agrupades en intervals, no puc dir que això és un valor perquè són molts valors, múltiples valors. Aleshores agafo un representant de cada interval i li dic marca de classe. Classe i interval són sinònims, d'acord? Fins així està tot clar? Em seguiu? Pregunte, em seguiu? Vale. Aleshores, agafo aquesta marca de classe perquè no puc multiplicar un interval 0,8, no el puc multiplicar per la seva freqüència, que és 2. Això no em dona cap resultat. He de buscar un únic número. Podria haver trobat que fora el representant del primer número de l'interval, l'extrem inferior. Podria haver dit que era l'extrem superior. Sempre que ho diga per a tots, és correcte. Però el més correcte encara, per facilitat de càlculs i de més, i perquè està centrat dins de l'interval, és el punt mig de l'interval, és a dir, la meitat de l'interval. Quan vaig preparar les dades, jo ja vaig preparar les dades per a que els intervals tingueren una amplària de 8, perquè la meitat de 8 és 4, és fàcil de calcular i després de sumar. Bé, de cada interval jo he extret la marca de classe, ja he deixat de banda els intervals i tinc 4, 12, 20, 28, 36, 44 que no corresponen o no necessàriament han de correspondre a cap dada de la taula original. Se'n recordeu de la taula original? Ja fa molt de temps que l'han deixat arrere, però està ahí. Aquestes són les nostres dades originals. Però les estem tractant, les estem processant, les estem preparant per a mostrar-les amb major claredat. Estem extraient informació. Bé, aquesta informació, en aquesta taula vam calcular la mitjana aritmètica l'altre dia. Era esta, no? Vam fer la suma de tots els valors. Clar, no la vam fer d'aquesta manera, perquè ja s'hem oblidat de tots els valors, els hem agrupat. El que vam fer és multiplicar la marca de classe per la seva freqüència cada vegada i sumar tots aquests resultats. I això em donava el que s'assemblava o era aproximadament la suma de tots els valors. Fins així també en seguiu? Si voleu dir, això no és de veres, no és de veres. 1176 no és la suma de tots els valors originals. La suma de tots els valors originals era 1208. Però estem fent aproximacions. Fins així? Vale. Amb aquest resultat de 1176 dividim entre el número total de valors i tenim la mitjana aritmètica. La autèntica mitjana aritmètica era 30,2. No se'n va molt. I he guanyat en rapidesa i claredat. Fins així també d'acord? Molt bé. I també vam dir no qui era la moda, sinó qui era l'interval modal. És a dir, la moda està dins de l'interval 32,40. Ni és 32, ni és 40, ni és 32,25. No ho sabem. Està ahí dins, però no sé qui és. Primera cosa d'avui, calcular la moda. Anem a donar-vos una fórmula per a calcular la moda dins de l'interval modal. Segona cosa d'avui, que vam dir, la deixem per al divendres, perquè ja no donava temps. Bueno, sí que donava temps, però no teníeu ganes de continuar, a les 7 acabem i ja està. La segona cosa que tocava per avui era, mos havia quedat una cosa molt important, que era o tres coses molt importants. Els quartils. Els centils arribaran. Els quartils. En els quartils, aneu a veure, els centils estan molt bé i ara veureu que vaig a calcular els quartils a partir d'una fórmula que serveix per als centils també, però a mi el que ara em dona més informació o una informació suficient són els quartils, però que tindreu la fórmula per a calcular els percentils també, perquè és la mateixa, ara veureu per què. Dues coses, moda, quartils i què mos queda pendent? I aquestes dues mesures eren de centralització, anaven acompanyant a la mitjana aritmètica, que ja teníem calculada. Varen calcular per el temps que quedava, varen calcular la desviació mitjana, que és la que teniu ahí, no? Ahí a la pantalla. Aquesta desviació mitjana. I ens faltaven dues mesures més, que eren la desviació típica
i també la variança, és que van les dues juntes, perquè la variança és l'arrel quadrada de la desviació, perdó, la desviació típica és l'arrel quadrada de la variança. Aleshores, jo les compte com si foren unes soles i ens faltava una més, que era el coeficient de variació. Ara, poqueta ho veureu, són 4 o 5 cosetes que tenim que voleu dir. Quan deia que podia haver alguna cosa dura, volia dir que avui és la sessió més de calcular, però no és difícil. Simplement aplicar una formuleta i ja està. No cal, de moment, plantejar-se d'on ve aquesta fórmula ni on va aquesta fórmula. És una fórmula, una recepta que donem i calculem. És mecànica i automàtica. Fins així, queda centrada la sessió? Sabem de què va? Molt bé. I este no és... Sí que és. Vale. Pues anem a... Bona vesprada. Bien. Bé, ens ha quedat clar qui era l'interval modal? Ha quedat clar o no? Qui era? Havíem apuntat que era este, no? El 32-40. 32-40. Vale. Ara, esta és la fórmula. Vaig a escriure-la un poquet millor. La fórmula diu que dins de l'interval modal, que comença amb 32 i acaba amb 40, jo puc calcular, no diré la paraula exactament, sinó que puc calcular aproximadament la moda. Mireu, la diferència està en que l'interval modal va de 32 a 40 i amb aquesta fórmula jo vaig a calcular un únic número, que li diré moda. Estem d'acord fins així? Penseu què ha passat. Tenia 40 valors separats uns dels altres i jo vaig dir que la moda era 21 i 40. Recordeu? Bueno, segur que recordeu. Hi havia dues modes, 21 i 40. Això és legal. Pot haver una, dues, tres, les que siga. Modes. És a dir, moda és el valor que més es repeteix. Fins així està clar. Però ara no puc parlar d'un valor que és el que més se repeteix si els he agrupat tots i ja no sé on està cadascun i quantes vegades es repeteix. Dins de l'interval 32-40 em diuen que estan els valors que més es repeteixen. I ara vaig a fer una aproximació. Heu de pensar que s'hem oblidat de la distribució numèrica original. La taula original de 40 números, això se m'ha oblidat, se m'ha borrat. M'he quedat només amb aquesta informació, que són... La informació amb la que m'he quedat és esta. Ixa taula. He traspassat aquells valors a aquesta taula i s'han borrat. Em seguiu? Oblideu-vos d'aixòs números. La moda que em donarà ara serà un valor diferent del 21 i del 40. Fins així? Estarà dins de l'interval 32-40. Per què? Perquè quan he fet la taula, jo he vist que, quan he fet aquesta taula, he vist que l'interval que més es repeteix és el 32-40. Es repeteix, millor dit, no és que es repeteixi. Això està mal dit, borreu-ho. Anem a borrar-ho de la gravació. L'interval que més es repeteix és... L'interval que més es repeteix no, sinó l'interval que més valors té dins és el 32-40. Quan parle d'intervals, ja no parle de l'interval que més vegades es repeteix, sinó l'interval que té més valors dins d'ell. Ha canviat el concepte. El concepte és el mateix. Parla de les freqüències més altes, de les freqüències més... de qui es repeteix més. Però en aquest cas ja no parla de valors individuals, 21, 40, 32, sinó de l'interval. L'interval que més valors té dins d'ell. I això és el 32-40. I ara, per a poder no dir-li a una persona entre 32 i 40 i ahí està la moda, vaig a buscar una fórmula que em doni un únic número al que li diré moda. I aquest número tindrà que estar entre 32 i 40. Ha de ser un representant d'aquest interval. Fins així queda clar el que vull fer?
No és només aplicar una fórmula, vos la creeu i ja està, sinó que enteneu el que estem fent, o el que anem a fer. I a partir d'ahí el que ve ara és càlcul, molt senzill. He d'aplicar aquesta fórmula. La moda en MAO és igual al límit inferior de l'interval modal que tenim, en aquest cas seria 32, la A mayúscula és l'amplitud de l'interval, en aquest cas, quina és l'amplitud de l'interval? 8. L'amplitud és la diferència entre l'últim i el primer, o sigui, entre el límit superior i el límit inferior de l'interval. I després em diu du. du és la diferència entre la freqüència de l'interval modal, en aquest cas 13, i la de l'anterior, que en aquest cas 7. Això es diu du. I aquesta diferència li anem a anomenar du. I d2, d'esta fórmula d'ací, d2, serà la diferència entre la freqüència de l'interval modal i la freqüència del següent interval. Costa més dir-ho que fer-ho. Molt fàcilet. Una vegada ho feu una vegada, ho veureu en seguida. Sona molt raro dir-ho, però que no és tan raro, és simplement aplicar. Doncs anem a aplicar. Si jo... Mira, veus? Que te quedes tranquil·la. Ahí tenim lo dels percentils. Veus? Això després. Ahí tindrem també... Ara. Havia dit que la moda era... El límit inferior és 32. Més l'amplària 8. du era la diferència entre la freqüència de l'interval modal i la de l'anterior, que era 7. du era això, una altra vegada, més d2. I d2 era la diferència entre la freqüència de l'interval modal i el següent, el que venia després, que era este. Vegeu? 13 i 7... Ui, este no és. 13 menys 7, 13 menys 7. I ahí tenim aquesta formuleta. I ara anem a calcular. 32 més 8 multiplicat per 6 i 6 més 6, que és 12, si no m'enganye, queda 32 més 8 per 6 partit per 12, que és un mig, no? 32 més 4 igual a 36. Pues podré dir el següent. Que en este estudi estadístic de dades agrupades, la moda m'ix 36. Això vol dir que el valor 36 és el que més es repeteix? No. Això vol dir que el 36 s'ha agafat com a representant de l'interval modal, que és l'interval on hi ha més quantitat de valors. Fins ací em seguiu? Poquet a poquet. Si no s'entén de cop, de repent, anem a passar un poquet més i d'ací 5 minutets ho teniu clar segur. I això és la moda. Entesa com el que acaba de dir. No com que el 36 és un valor que es repeteix més vegades que els demés, sinó com a que serveix de representant de l'interval modal. Ha donat 36. Podria haver donat 35,92 o 36,34. D'acord? Per què? Perquè sí. Perquè igual que així, 13 menys 7 i 13 menys 7 i dalt i baix, les freqüències podrien haver sigut diferents i donar altres números. Vull dir, no penseu en una regla general que diga que la moda és el número que hi ha enmig de l'interval modal perquè hagi eixit ara així. Eixit perquè eixit. Podria eixir qualsevol número entre 32 i... Bueno, entre 32 no, entre 32 i
i 40, val? Ha donat la casualitat que ha eixit 36. I fins ahir no arriba, vull dir, jo no ho he preparat tant per a que doni 36, ha sigut una casualitat. Ja tinc la moda. I s'ha acabat, vull dir, com només és un valor la moda, ja no teniu que fer res més, s'ha acabat, ahir ja tranquil·litat. I ara ve l'altra, que són els quartils. M'espereu un minutet, no? O ja esteu? Passem? Quant abans millor. Els quartils, mireu, dir quartils, quan dèiem que la mitjana, que era... Nosaltres començàvem el curs pensant que només coneixíem un valor que es deia mitjana. Comença el curs i ens diuen, bueno, els que probablement gent que se'n recordava d'abans sí que ho sabia. I si no, pues, si no me'n recordava, no m'ho havien explicat, la mitjana era part d'una família més gran que eren els quartils, no? La mitjana era el quartil número 2. Hi havia un quartil número 1 i un quartil número 3. El quartil número 2 dividia la distribució en dues parts iguals, per la meitat. El quartil número 1 dividia la primera meitat en dues meitats iguals. Fins ahí estem d'acord? Sí? I el quartil número 3 dividia la segona meitat en dues meitats iguals també. Això és el que podríem dir de 3 quartils. Si volem dividir la distribució numèrica d'una forma més fina, per compte de dividir en 4 parts, també puc dividir en 100 parts. Això és més finet. Són trossos més fins que els 4 trossos que tenien amb els quartils. Això es diuen percentils. Percentils de percentatge, de cent, percent. Percentils. La fórmula per a calcular els percentils és... percentils van des del 0 fins al 100. Normalment des de l'1 fins al 100. El percentil, primer tindré que veure, no podem calcular-ho encara. Estic avançant la fórmula i ara veureu, o ja sabeu per què no ho puc calcular encara. En seguida vos donareu compte. Percentil. El percentil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 fins a 100, la M pot valdre un valor que vaig des de 1 fins a 100. Seria L sub I, bueno, això què vol dir? No vol dir res. El límit inferior. El límit inferior de l'interval al que pertany el percentil. I direu, i això com es sap? Com sé a quin interval pertany el percentil? No podeu contestar a aquesta pregunta encara, perquè no hem arribat a aquest punt, però arribarem d'ací un momentet. Després diu, N mayúscula és el número total de dades, en el nostre cas és 40. Després tenim la freqüència, la F mayúscula és la freqüència acumulada, absoluta, i la F minúscula és la freqüència absoluta de l'interval, al que pertany el percentil. I A és l'amplitud. L'amplitud sí que la conegueu de fa un moment. Les dues la F minúscula és esta freqüència, esta. Se'n recordeu d'esta lletra que representava les freqüències absolutes? Doncs falta calcular la F mayúscula. Sense eixa no puc avançar. Anem a calcular-la. Us sembla bé? La calculem? És molt senzill. La calculem. Vaig a aprofitar un poquet el que tinc.
I ara et pots explicar una coseta que se m'havia oblidat. M'havia quedat en la fórmula i les fórmules són el de menys. Cal entendre què estem fent. M'havies preguntat per si anàvem a veure els percentils i jo t'havia dit sí, anem a veure els percentils i s'havien quedat així, Q1, Q2 i Q3. Mireu, Q1 és el percentil 25. Això vol dir que el quartil primer deixa per baix d'ell el 25% de la distribució i per dalt d'ell el 75%. La mitjana, perdó, la mediana, esta Q2, que és la mediana, és el percentil 50. Vol dir que deixa per baix el 50% y per dalt l'altre 50%. Això és dividit per la meitat. Digues. Pero ¿y eso tú cómo lo sabes? En plan, ¿cómo sabes que por la que deja 25 y 75 lo has calculado? ¿Cómo lo sabes? Por definición. Ah, vale. A mí me dicen, hay un número que te va a partir, o sea, un valor que te deja, cuento, 1, 2, 3, 4, cuento, tengo 40 valores, el que deja 10 hacia abajo y 30 hacia arriba, ese lo llamo Q1. Vale. Ara s'entén millor? Sí, sí. O sea, hi ha coses que no són deduïbles, és a dir, me les donen per definició. Em diuen, el valor que estiga dividint els números 10 per baix i 40 i 30 per dalt, això li diguem Q1. I com que si dividirem en 100 parts la distribució, 25 parts quedarien a l'esquerra i 75 parts quedarien a la dreta. Q2, la mediana, és el percentil 50, perquè percentil 50 vol dir que duc 50 de 100. Això és la meitat, no? I percentil 75 és el que deixa per baix el 75% i deixa per dalt el 25%. Això és com dir que de la segona meitat divideix amb dues meitats més, no? Divideix la segona meitat en dues meitats. Se va entenent, poquet a poquet, però sé que costarà un poquet, sobretot al principi. Després, quan fem els números, ara que farem els números, s'entendran molt millor. Dit això, anem a fer els números per entendre el que estem fent. O sigui, això és la teoria, anem a aplicar la teoria. Anem a aplicar la teoria. Pues esta teoria és... Este va fora. Anem a apretar un poquet tot. Ui, m'estic fent cagas de casa. És que... Una cosa. El percentil Q1. T'estic escoltant. Sí. El 25% de una cantidad de números totales es supuestamente ese percentil. Sí, sí. Vale, ja sé. Però que ho entendreu millor ara quan fem els números, perquè també penseu una cosa, si parlo de percentil i tinc 40 valors, què vol dir això? Que estic tallant massa finet, no? Perquè si 40 valors es dividisc en 100 parts, és que algun valor se té que trossejar en més d'una part, no? Quan els percentils, per això te deia que així no tenien molt d'interès en aquests 40 valors, els percentils venen bé quan estudies poblacions molt grans. Per exemple, quan fas és típic dels tests psicològics, o sigui, quan es fan classificacions o estudis d'una població, d'una mostra d'una població que és ben gran, és a dir, quan hi ha 2.000, 3.000 elements, dividir en 100 parts és factible. És més fàcil que si agafes 20 valors i els divideixes en 100 parts. No sé si m'estic explicant. Però a veure com es pot treballar perfectament seguint la fórmula. Una cosa és que la fórmula es pugui aplicar i es pugui calcular, però una altra cosa és que tinga sentit. Una mostra, una població com la que tinc de 40 valors, dividir-los en 100 parts no té molt de trellat. No té sentit. Té més sentit si tinc 2.000, 3.000 elements d'un estudi psicològic, d'un estudi estadístic, siga el que siga,
i vull trobar el percentil 95, és a dir, on està el 95 o on arriba el 95% de la meva mostra. On està? No sé si m'estic explicant. ¿No? No estoy entendiendo nada. Nada, de nada, de nada. Desde que has dicho la palabra percentil me he perdido. Te has perdido, muy bien. Bueno, pues... No entiendo qué tiene que ver eso con la tabla esa. Vale, si tienes un poquito solo de paciencia, un poquito... Sí, yo tengo muchísimo. Vale, perfecto, pues... es que, claro, en cuanto veas los números yo creo que lo vas a entender Claro, o mejor. sea, tú has empezado a explicar lo que vamos a hacer, ¿no? Sí. Vale, es que como no he visto ni números ni nada... Estoy... Yo aviso siempre antes de... No, yo no voy a traición. Vale. No, en serio, que lo vas a ver mucho mejor cuando veas los números. Vale. Y vas a decir, esta tontería, ¿por qué? Pues, Ya, no, sí, claro, o sea, lo de Q1 y eso es lo que hicimos la semana esta pasada. Claro, yo eso lo entiendo, pero como ahora has empezado con eso... pues lo vas a entender igual, ya verás. Vale. No va a haver problema. Tirem endavant? Sí. Bé, què ens feia falta? He dit, ens fa falta una nova columna que no tenim, que és la columna de la freqüència absoluta acumulada. Mireu, per si se m'oblida després. Freqüència absoluta, freqüència relativa. Què vol dir freqüència absoluta? Freqüència absoluta és contar el número de vegades o el número de valors que apareixen. I la freqüència relativa és fer el percentatge d'aquesta aparició. M'explique. Jo tinc ara aquesta freqüència... si no du una lletra R baix, es diu freqüència absoluta. Si du una R xicoteta, es diu freqüència relativa. I ara veureu què és. I un segon, que és que m'havia tirat i no sé si m'ha llevat de casa. Sí, m'ha tirat. No, mira, restaurar. Pues ja està. Sí, restaurar, pero no está. Això és el que passa, que després te tira i te posa. Bé, de moment no hi ha ningú en casa. Vale. Pues ahí es que... Continuem. La freqüència absoluta acumulada és quan jo vaig sumant el que deixa per darrere. Mireu, l'interval de 0 a 8, quants valors té dins d'ell? Molt bé. Fins l'interval 0,8, quants valors tinc? Fins l'interval 0,8? 2. Fins l'interval 8,16, quants tinc? Fins l'interval 8,17 tinc? He acumulat 5. Fins l'interval 16,24, quants tinc acumulats? 2 més 3 més 8, 13. Fins l'interval 24-32, quants tinc acumulats? 20, que són la suma del que tinc i el que tenia darrere. Esteu seguint-me? Per això es diu freqüència absoluta acumulada. He acumulat fins ací tants valors. Per darrere de mi, per baix de mi, a la meva esquerra, queden 20 valors. És el que ens marcarà on estan els quartils, els percentils, etc. Fins a l'interval 32-40, quants tinc acumulats? I fins al 40-48, sí o sí,
40. Per què sí o sí? Perquè el número que isca sí ha de coincidir amb el total. Estem d'acord? Ara, el concepte és fins a l'interval tal quants valors tinc acumulats. S'entén ara? Un poquet millor? Vale. Això es diu freqüència absoluta. Esta, que és la que compta el número de valors, i l'acumulada, que em diu quants valors duc fins al moment en el que estic. Què és la freqüència relativa? I què és la freqüència relativa acumulada? Mireu, són les mateixes lletres, simplement jo li poso una R xicoteta, minúscula. En alguns llibres, per comptes d'aquestes freqüències, li diuen H sub I minúscula o H sub I mayúscula. Jo prefereix posar-li F sub R perquè jo penso que es llig millor freqüència relativa. Què vol dir relativa? Pues vol dir que en l'interval 0,8 jo tinc 2 de 40 valors. En l'interval 8,16 jo tinc 5 de 40. En l'interval 16,24 tinc 13 de 40. Això són fraccions, però es poden simplificar, no? Sí o sí? Vaig a fer-les més... A veure si es veu bé. Tinc 2... Això no es veu, no? 2 de 40. Això quant és? 5%. 5 de 40. Això quant és? 12,5%. Això 13 de 40. Això què és? 32,5. Molt bé, 32,5%. 20 de 40. 50%. 33... No, para, que m'he enganyat. M'he anat de columna. M'he enganyat jo, un moment. Estava en la columna del costat. Torne. És 3 de 40, que és un 7,5%. Sí, estic en la freqüència relativa, no acumulada. És que me n'havia anat a la columna del costat. Disculpeu. 8 de 40, que és un 25%. 7 de 40, que és un 22,5%. 13 de 40, que és un 32,5%, pot ser. I 7 de 40, que és un quant? Un 18, no. 18,5%. 7 de 40 posa. Sí. No serà el mateix que el de 7 de 40 de antes, 22,5? Sí. A veure, o m'he enganyat abans, a veure, 8. Doncs m'he enganyat abans. Són 4. M'he enganyat abans, 18, Ara, per veure si està bé, el que tinc que fer és sumar, no? 12 i 18 són 30, 32 i 18 són... Dona 17,5 o 18,5. Ja sé? Ja estic mal hecha. Gràcies. Te nomenaré en calculadora oficial. Sí, ojalá. Uy, pues a mí me estás ayudando un montón. Jo crec que sabeu més del que digueu. Bé, deuria donar... Què hauria de donar? 100%, val? I ara, què vol dir freqüència relativa acumulada? Fem el mateix que abans. Fins a l'interval 0,8 duc el 5%. Fins a l'interval 8,16 tinc el 12,5%. Vaig a posar això així per a que me quadren els decimals. Fins a l'interval 16,24 quan duc?
37,5%. Fins a l'interval 24-32, quant duc? 55%? 55 o 50, a veure? A veure, m'estic enganyant també ara? 5%, 12,5, 25 és 37,5, no? I 17,5, 55, i fins així que tinc. Així hi ha alguna... Una pregunta, és que tinc una mal. Suma 100, suma 105. Clar, però està mal, n'hi ha una cosa malament. Suma 105%, hi ha un càlcul mal fet. Sí, segurament és este d'ací. Són 25. Este d'ací més. Es que 8 de 40 son 20%. Sí, he posat 25. Estic jo ull malejat. Vale, pues este fins així tenim 32,5%, 50%, 82,5% i ara sí el 100%. Vale. I aquest número també ha de coincidir amb este. I ara ve ja l'última peça del puzzle. Digues. L'última peça que ens quedava per posar era esta. Tornem a preguntar-nos qui era Q1, Q2 i Q3. Qui és Q1? Q1 era el valor que deixava per baix d'ell el 25% de la distribució. No? Si jo dividia en 4 parts, la primera divisió em deixava un quart per baix i 3 quarts per dalt. És el mateix dir un quart que el 25%, no? Sí o no? Penseu que Q estarà així dins d'aquest interval, que deixa per baix d'ell el 5%? Ahí s'ha quedat per baix el 25%. En aquest interval d'ací he deixat per baix el 25%. Només he arribat al 5%, no he arribat encara al 25%. No. Si arriba a l'interval 8-16, el 8-16 conté el 12,5% de la distribució. Està deixant per baix d'ell el 25%? Encara no ha arribat. I este d'ací, el 16-24, diu que fins a ell he acumulat el 32,5% de la distribució. Ahí està el 25%. En este no estava, no havia arribat, i en este m'he passat. Està així dins. Ahí dins, en algun lloc, està el que marca el 25%. Estem d'acord o no? I això serà, millor dit, en aquest interval, dins de l'interval que vaig assenyalar ara, dins d'aquest interval, ahí dins està qui marca el 25% per baix i la resta per dalt. Fins així em seguiu? I aquesta fórmula rara que havíem vist abans, que vos havia amagat un poquet, l'havíeu copiat. Aquesta serà la fórmula que em permetrà dir on està. Aquí acaba d'assenyalar Q, que és el percentil 25, poquet a poquet. Vale. On estarà el que marca que el 50% queda per baix i el 50% queda per dalt? On estarà? Entre el 24 i 32. Ahí tenim un problema. Perquè és que està en la frontera, en el límit. Podríem interpretar que el 50% està ahí. He arribat al 50%, justet, ahí està el 50%. Ahí. I per dalt d'ell està l'altre 50%. Però també podria pensar que està així, dins. És a dir, l'últim valor d'aquest interval talla el 50% o el primer valor d'aquest interval talla el 50%. Sabeu què vull dir? És que estem justetament en la frontera.
pues anem a quedar-nos en que l'últim valor d'este talla el 50%. ¿Val? Este el lleve. Espera, que tira darrere. Anem a quedar-nos en este. Ara pots fer la foto. Millor, és que he borrat una coseta. Que acaba de borrar una coseta. Continue. El que marca el límit entre el 75% per baix i el 25% per dalt. Qui és? Este d'ací. Uy, este no és. Sí que és. Sí que és. Este sí. Uy, què passa? Ah, vale, este sí que és. Este. Per què? Perquè fins ací jo no he arribat al 75%. En quan passe d'ahí, dins d'aquest interval està el valor que marca el 75% per baix, 25% per dalt. Ara direu, i on està aquest valor que dius que està? Doncs tinc que anar-me'n a la formuleta esta d'ací. I vaig a calcular no qualsevol percentil, sinó el percentil 25, que és el que em dona Q1, el percentil 50, que és el que em dona Q2, i el percentil 75, que és el que em dona Q3. Ara, agafe la formuleta i me l'enduc. O sea que lo que has indicado es solo para saber dónde estará. Claro, muy bien señalado. Mira, aquí dice, espera un segundo que lo copie. Aquí dice, L sub i sub 1, bueno, el límite inferior del intervalo que contiene al percentil que quiero buscar. Entonces, yo lo que he hecho es buscar en qué intervalo está el percentil que quiero buscar. En este intervalo de aquí, es que me queda, aquí está Q1. En este intervalo de aquí está Q2 y en este intervalo de aquí está Q3. Para que se vea. Espera que veig, ahí está Q, así estaría Q2 i així estaria Q3. Que s'entenga bé, això no vol dir que Q1 és 16-24, ni que Q2 és 24-32, ni que Q3 és 32-40. I ara em direu, doncs posa-ho bé com si fos llenguatge de conjunts. Això vol dir que Q1 pertany a l'interval 16-24, que Q2 pertany a l'interval 32-24 i que Q3 pertany a l'interval... Això s'entén? Ara? Ja més gran... Torne a dir, això no vol dir que Q és l'interval, Q1 pertany a l'interval. I com sabré qui és Q1? Aplicant la formuleta esta, si em deixa, aplicant la formuleta esta. Ara vaig a particularitzar, és a dir, vaig a dir, com li hem dit, P, Q era P25. Es veu bé? O més gros es veu millor? Així? Bé, vaig a veure, límit inferior, perdó, de qui estem parlant? Del 16-24, límit inferior és 16. L'amplitud era 8, cada interval mesurava 8 d'amplitud. Un moment, que este se m'ha quedat un poquet alt. EMA minúscula, què era? El percentil que volem calcular, què és? El número total de valors que eren... Ui, què ha fet això? Número total de dades. Sabíem, teníem guardat que eren 40. Després, on estàs? La freqüència absoluta acumulada fins a l'interval que pertany al percentil. Freqüència absoluta, En aquest cas, 13. Molt bé. Partit per la freqüència absoluta de l'interval en concret, al que pertany el percentil, que és... On estàs? Així, que és
8. Este 8 així. Partit per 8. A veure què dona. Tenim 16 més 8 per partit per 8, i aquest 8 i aquest 8 s'aniran, clar. 25 per 40, què dona? Com? 1000 partit per 100 donarà 10, no? Menys 13, i tot això partit per 8. Este 8 i este 8 se n'aniran i quedarà 16 per 10 menys 13. No, per què per? Estic així. És més, no? Bé, però això és en valor absolut. Sí, 16 més 3. En aquest cas. Que dona 19, no? Bé. Estem així. Diríem que Q en aquest cas és de 9. Què tinc que fer ara amb Q2, amb Q3? El mateix, és substituir. Podria copiar la fórmula que acabo de fer i a veure, ara, quin era P50, no? Però P50 hem dit que anàvem a dir que estaria en el límit, no? Que seria el mateix número que arriba justet. I l'altre que em quedava per calcular era P75. P75. P75 que estava en l'interval 32-40, per tant, el límit inferior era 32, això era 8, el 25 era el percentil que volíem calcular, en aquest cas 75, el número total de valors 40, què ha passat? Ja està. Sí. Una pregunta, estás calculando el Q2, ¿no? Q3. Es que pone Q1. Vale. 100 menys, què digues? Ara calcularem els dos. 100 menys, este quan donava? Què? Sí. Este per 75, este era 33, era? 33, 13 era, no? 33, 13. Vale, doncs què tinc? Tinc 16 més 8 partit per 13, 75 per 40, això serien... Digues? 3.000. 16? No, és 32, no? Sí. Gràcies. 75 per 40 dona 3.000? Sí. Una pregunta. Sí. El 13S, ¿Qué? ¿de dónde ha salido? ¿El qué? El 13. Muy bien, mira. Si no me he equivocado, el 13 es esto.
Vale, es que he mirado 7. Vale. La frecuencia absoluta y el 33 la acumulada. Vale. Ah, aquí, vale. 3000 entre 100 serán 30. Menos 33. Partir 3000 por 100 més 33. I això dona 32 més 8 per 3 partit per 13. I això que dona 32 més 24 partit per 13. Què? Ahí me dona 33,85. O sea, donen molts decimals. Digues? Que donen molts decimals, però dona 33,846. Perfecte, pues 85. Si no podem... Bé, això vol dir que Q3 estaria dins de l'interval 32-40 més a prop del 32 que del 40. Mireu. Pensem un poquet que si 82,5% és quan es tanca l'interval 32-40, el 75% ha d'estar més a prop del 32 que del 40. Això dona 33,85. ¿Vale? Si apliquem això al 50, al percentil 50, tenim que això seria 50. Digues. Pots posar la de Q3 un segon? I més. Quan digueu. Sí, estaba de compra. Pues ya tenemos Q, Q2 y Q3. Jo després d'això jo deixaria que Q2 també pertanyera a l'interval següent. Este 50% anem a prendre-lo, com està en la frontera, anem a assignar-lo al següent interval. Puedes volver a poner el
Sí, però penseu el que vaig a dir ara. Este interval, este Q2 que havia assignat així perquè estava en la frontera, vaig a posar-lo en el següent, que també està en la frontera. A veureu per què. Este donava... És que està ahí. És que al estar en la frontera la fórmula no funciona igual de bé. Perquè mos diu que està en 24 quan realment està ahí, sí. Està més en 30 i algo. El problema és quan està en la frontera. Este no. En este cas, la fórmula ens diu dues... A veure, si el posem en la següent, jo he decidit de posar-lo en l'interval on acabava i arribava al 50 justet, al 50%, val? Hi havia 20 valors. Però com això no és exacte, vull dir, per què? Perquè hem agafat intervals que tenen dins d'ells valors distribuïts de forma diferent. Si jo haguera posat que el Q2 pertany a l'altre, si faig el mateix però canvie a este, ara, si jo haguera decidit que això estiguera dins de l'interval següent, això seria 33 i este 7 seria un 13. Val, si jo haguera dit que... Torne a dir, estem fent el següent. Com que el 50% està ahí, enmig... Ara, per què no va? Ahí. El 50% talla pel mig entre l'interval 16-24 i l'interval 24... No. Entre l'interval 24-32 i l'interval 32-40, allà enmig, si aplique la fórmula al primer interval, al 24-32, em dona que el Q2 és 24. I si l'aplique a l'altre em dona que és 40. És a dir, així la fórmula, com està enmig dels dos, la fórmula em du o a l'extrem inferior o a l'extrem superior. Jo em quedaria amb el 32 i ja està. Si està enmig, que no pot estar ni en un interval ni en un altre, em quedaria en el 32 i seria el Q2 més adequat. Val? Sí, torne a dir, quan hem trobat que el 50% estava així, o sigui, justament havia alcançat el 50,00%, perquè si hagués alcançat el 50%, cap dubte, estaria en l'interval 24-32. Però com que m'he quedat entre dos intervals, he decidit que es quedava en el de baix, en el 24-32. Vale. Jo vaig acumulant. En el primer interval 0,8 he acumulat un 5%. En el segon interval ja duc acumulat un 12,5%.
En el tercer interval duc un 32,5. I en el quart interval, en el 24-32, que és este, ja duc acumulat exactament el 50%. Però clar, estic dins d'aquest 50%, no l'he deixat darrere, no sé si m'explique. Arribar al 50 no és deixar per darrere el 50, però és que si passa un poquet més, deixa darrere el 50%, però el passe, però la fórmula no és una fórmula que te dona un valor exacte de lo que és, sinó te dona un valor aproximat de per on va el Q2, Q1, Q3, el que siga, o el percentil 1, 2, 3, 25, 75, 50. Esta fórmula va molt bé per a calcular percentils perquè és més fina, 100 parts són més fàcils de calcular que 4 parts o 3 parts, i el que dic és que aplicant la fórmula, si jo dic que el 50% queda per baix i que me quede en este interval, me dona que el valor és 40. Si me queda en este, me dona que el valor és 24. Quan jo clarament veig que el valor del 50% està entre un interval i l'altre, doncs el millor que puc fer és dir que el Q2 és 32, que és la separació entre un interval i un altre. En quan jo passe d'ací a ací, ja el 50% queda per baix. ¿Tenemos que hacerlo la fórmula con los dos? No, jo vos prepararé les dades per a que no tingueu dubte, per a que caiga com calga. Ha sigut també una casualitat. Si cayera en este caso... No caurà, en l'examen no caurà. I si no vos diré, vos diré jo quin interval heu d'agafar, val? Són casualitats i ja cal interpretar-les, però que de normal no té que passar-vos, no vos passarà en l'examen. Més... Tot. Està gravant-se, que... Este o l'altre? Què ens quedava? A veure, hem calculat Q1, Q2 i Q3. Què havia dit que quedava? Crec que havia dit que ara ja tocava les mesures de dispersió, no? La variança. Com anem? Pues anem allà. Les taules aquestes són molt llargues a l'ample. El que passa és que jo no tinc més pantalla. Vaig a tallar un trosset i a continuar. Vaig a tallar aquest trosset d'ací, quin trosset d'ací? Da igual. Ja està. Tornem a... Bé, ara anem a calcular la variança. La variança es defineix com la suma de totes les diferències entre cada valor i la mitjana. Però si se'n recordeu de la desviació mitjana, la desviació mitjana era amb el valor absolut. Ara farem el quadrat. El quadrat i tot això ho sumarem en els 40 valors i donarà la variança. Bé, dividit pel número total de valors. Esta fórmula vos sembla familiar? Sí. L'altre dia l'únic que canviava és que en la desviació mitjana era la mateixa fórmula
La desviació mitjana és la mateixa fórmula, però per compte de posar quadrat, posàvem valor absolut. I aquesta és l'única diferència entre desviació mitjana i variança, que així parlem de valor absolut, de les diferències entre cada valor i la mitjana, i així aquestes diferències les elevem al quadrat. És l'única diferència. Són dues mesures diferents, una va en valor absolut i l'altra fa el quadrat. El valor absolut d'un número, siga del signe que siga, dona positiu o negatiu. El valor absolut, positiu. I el quadrat, també. Sempre que faig el quadrat de qualsevol número, siga positiu o negatiu, dona positiu. És a dir, en els dos casos obtenc números positius. La forma d'obtindre el positiu és, en un cas, amb valor absolut i en l'altre cas, amb el quadrat. En un cas li diré desviació mitjana i em dona la informació que em dona, i en l'altre li diré variança. Fins així? És per definició, no busqueu lògica, és per definició. Digues. Una pregunta, allà has posat 40 perquè és el número total... De valors que tenim en el nostre moment. En general seria la N mayúscula. N mayúscula, és para la fórmula. En general. N, número total. Desviació mitjana. I esta era variança. Vale. Per compte de calcular amb aquesta fórmula i sumar un número al costat de l'altre, ho faig en la taula. La taula és una ferramenta de càlcul. Ara vaig a fer la diferència entre cada valor i la mitjana. La mitjana era 29,4, si no recorde malament, i després el que em dona ho elevaré al quadrat. 29,4 menys 4 és 25,4 i elevat al quadrat mireu, si això 4 menys 29,4 dona 25,4, no? Negatiu, però no mireu si dona negatiu o positiu perquè després faré el quadrat. 25,4 al quadrat, 25,4 al quadrat dona 645,16. 645,16. Ara, 12 menys 29,4 són 17,4. Això al quadrat dona 302,76. 20 menys 29,4 dona 9,4. Al quadrat, 88,36. 28 menys 29,4 dona 1,4, que al quadrat dona 1,96. 36 menys 29,4 que dona 6,6, que al quadrat dona 43,56. I 44 menys 29,4 dona 14,6, que això dona al quadrat 14,6 al quadrat dona 213,16. Però això no és el que necessiten. Ara, resulta que cada interval té un número determinat de valors dins d'ell. No tots els intervals valen igual. No sé si m'estic explicant. El que té més números dins d'ell té que pesar més que els altres. Això què ho diu? La freqüència. Ara, cal multiplicar els números que acaba de traure per la freqüència. Torna a dir, el que estic fent és una ferramenta de càlcul. Estic fent els càlculs pas a pas. No té més misteri. Esta taula no té màgia. El que estic fent és separar els càlculs en dos passos. Primer pas, calcule el parèntesi, la resta i el quadrat, i després multiplique. Digues. D'estes dos columnes, la primera columna x sub i menys x valor absolut al quadrat. No, x valors no. X barreta és la mitjana aritmètica. X barreta és la mitjana aritmètica, sí. Això és per calcular la variança. No, és un pas per a calcular la variança. Ara, segon pas,
multiplique cada valor que acabe de trobar per la freqüència. Mira, perquè en la fórmula... I el multipliques per la freqüència, quin pas és és que quan jo faig este sumatori total, tinc en compte tots els valors que ja estan repetits, és a dir, així estan els 40 valors. Així si et dones compte, no estan els 40, així este té 2, este té 3, este té 8, per això multiplique per 2, per 3, per 8. Per què? M'explico o no? Sí. Així tu sumes i ja... Perdó, així sumes 40. Sí. Este val per 2, perquè té dos valors este interval. Este val per 3, perquè hi ha 3 valors. Per això multiplica per 3. En canvi, en la fórmula ja estan sumats. En la fórmula hi són repetits. Dins de la fórmula hi seria el valor 1, el valor 2, el valor 3, el valor 4, el valor 5, el valor 6 fins al 40. Així està resumit. Així el que és 2 vegades ja està comptat 2 vegades. Però a l'hora de saber, de fer la suma, tinc que multiplicar-lo per la seva freqüència. Bueno, teniu una altra classe ara, no? El dilluns el dimarts quan siga això, pues ja tindreu la classe gravada, espere. Esta la tanquem, la gravació, i ens falta acabar això.